plans no es fan cada dia, Cuca. Saps quin desig he demanat? No ho diguis, que si no, no es complirà. Marc, estàs bé? Sí, estic cansat de la feina. Però saps què m'ha passat avui? Que el lloc quasi em menja. Vinga, anem a dormir, que és tardíssim. Fes-li un petó al papa. Bona nit, preciosa. Descansa molt. Acabes la cuina. Sí, ja l'acabo jo, no et preocupis. Anem a l'habitació. Nena, ja estic a casa. Hola, carinyo. Hola. I la lluna? A casa de la Paula, ja t'ho vaig dir ahir. Hòstia, és veritat, tens raó. Marc, què coi et passa? Què? Estàs raríssim, eh? Cada cop que et pregunto per la feina em canvies totalment de tema. T'han despatxat, oi? Què dius? Encara t'atreveixes a dir-me que no? Però si t'he vist al parc llegint tranquil·lament el diari mentre havies de ser a la feina. Per què no m'ho has dit? Perquè no us volia fer mal. Marc, jo fa temps que estic malament. I que m'hagis enganyat amb una cosa tan sèria. Necessito una mica de temps. Però, Júlia, sisplau, per on vas?